Duc una temporada encadenant una lesió rere altra i m'han dit que visita l'odontòleg. Quina relació guarden? Guarda més relació del que pensem, José, en la boca amb les lesions esportives. Pues sí, perquè la higiene bucodental influeix directament sobre el rendiment de l'esportista. I això cada volta hi ha més estudis que ho manifesten. De fet, una mala higiene dental significaria un rendiment negatiu no sols a nivell deportiu, sinó també per al nostre organisme. Ara ens ho contarà l'especialista, però per què aquesta relació entre la salut dental i les lesions esportives? A través de la ingesta, la boca es converteix en un focus bacterià. D'aquestes bactèries, moltes són molt roïns, i a través de la nostra saliva i del torrent sanguini, les bactèries passen a diferents punys articulars, punys musculars i punys tendinosos. Aquestes bactèries infeccioses estan produint una malaltia en aquesta localització que estem comentant, de tal manera que ens produeix dolors, calambres, inflamacions musculars. És a dir, que moltes voltes aquesta malaltia que tenim a nivell muscular cal pensar que no prevé de la musculatura, sinó del foc infecciós. Recomanes, per tant, als teus esportistes que de manera periòdica passen també revisions dentals, igual que passen algun altre tipus de revisions? Absolutament. De la mateixa manera que fem una prova d'esforç a l'any i ens comenten quin és el nostre estat de salut, hem de passar per el nostre dentista de confiança per fer aquest treball de prevenció, aquest treball d'higiene, i si hi ha algun tipus de malaltia o focus infecciós, poder resoldre'l. I també, si tenim algun tipus de lesió, pensar que una de les possibles causes la podem tindre en la boca. Sí, perquè de vegades se tanquem en que el dolor pot ser muscular i siga del múscul i hem de tindre una visió molt més general, molt més ampla. I quan tinguem la lesió, fer un anàlisi i automàticament, evidentment, si no som capaços de resoldre aquesta lesió, veure per què pot ser i anar al foc infecciós de la boca perquè podríem tindre ahí el problema. Los consejos que le daría a alguien que practique atletismo es que vayan a hacer un chequeo de salud bucodental, porque es fundamental que se aseguren que no tienen enfermedad gingival o periodontal, que se aseguren que no tienen caries y que visualicen sobre todo si pueden mejorar la articulación de sus maxilares, porque eso, aparte del componente estético que todos sabemos social, va a mejorar mucho su rendimiento deportivo. Entonces, mucho cuidado con barritas energéticas, geles tipo boost, con glucosa para ganar energía, porque es el peor momento para tomarlos mientras estamos corriendo justo después de acabar. Yo recomendaría que mucha agua, si es preciso tomar este tipo de productos, inmediatamente mucha agua para, de alguna forma, evitar que estos azúcares dañen al diente en el momento en el que más expuesto esté, y mucho cuidado sobre todo con la patología más moderna y más de actualidad en cuanto a afectación de dientes, que es la erosión. La erosión es el desgaste más químico que físico del esmalte, del tejido más duro de los dientes, y fundamentalmente está producido por situaciones como esta. A diferencia de lo que se cree el corredor, la boca y los dientes están mucho más cerca de los pies de lo que nos pensamos.